Recta final de la conversa oberta amb el president del Barça, Josep Maria Bartomeu, amb Darío Porres, amb José Luis Carazo, Sergi Pàmies, Santi Nolla. Deixava la pregunta a l'aire sobre Messi. President Bartomeu, està en condicions de garantir que Messi acabarà la seva carrera com a jugador professional al Barça? Bueno, jo em remetria les paraules del pare Messi que va dir fa un temps, no? I el mateix Leo, que no es veuen jugant en un altre club que no sigui el Barça. I això a mi em garanteix que el Leo doncs, té el cap, evidentment, retirar-se algun dia al Barça, que espero que sigui d'aquí molts, molts, molts anys, però m'agrada que la relació amb la família és fluida, és una relació molt, molt oberta amb el Barça, i ells el que això ho tenen al cap. I per tant, el Barça garantirà que perquè això sigui així, d'aquí poc temps li plantejarà ja un contracte irrefutable fins al dia final? No, encara no estem en aquesta fase de negociació ni de renegociació, però evidentment quan sigui el moment, no només amb el Messi, amb tots els jugadors que el Barça vol que segueixin, sempre se'ls mereix una renovació, però no és el moment de fer-ho ara. El Messi va renovar fa un any, i poc, té encara contracte pels propers 3 anys, 3 temporades, però evidentment el Messi ha de seguir nosaltres, per tant, tard o d'hora. Però està molt emprenyat per la pressió fiscal global espanyola. Sí, vaig tenir unes paraules. Perquè ha tornat altra vegada, en fi, l'havien desimputat i ha tornat a quedar imputat. Sí, nosaltres ho hem dit molts cops, que no és normal les informacions que surten constantment de Leo Messi filtrades per no sé on, que si hi ha temes penals, si hi ha mesos de presó. Leo Messi és un futbolista, és el millor futbolista de tota la història del món, és un futbolista que juga a futbol i que, evidentment, si ell ha comès, no ell, els seus errors fiscals, alguna errada fiscal, doncs, evidentment, ha de pagar la complementària, com fem tots. Però d'aquí a dir que ell és culpable, jo crec que hi ha un gran tros. Jo crec que volen la foto de Messi a la banqueta, al banquillo. El banc dels acusats. Ja va anar un dia a declarar al jutjat, crec, de Gavà, i van veure les imatges. Jo crec que Leo Messi mereix el respecte, també de tots nosaltres, i el respecte vol dir que si hi ha un error que podem cometre tots, sou fiscal, doncs es fa i ja està, però el Leo Messi està sent dubte fora d'aquest tema. El Messi d'avui és, des d'un punt de vista de l'agència tributària, la Lola Flores dels anys 80? L'agència tributària necessita un esquer d'algú molt conegut per fer por en els ciutadans que intenten pagar menys? Bueno, a mi el que em sorprèn, i a vegades ho hem dit també, no, ara ja fa molts mesos i també ja ens han fet ressò d'això, doncs que l'agència tributària, evidentment, ha d'inspeccionar també els futbolistes de tota la lliga, de primera, de segona, professionals, ha d'inspeccionar, i hi ha moltes inspeccions obertes. El que em sobta és que sempre parlem més de tot el Barça, però és que n'hi ha molts jugadors inspeccionats, com tantes persones físiques que també ens inspeccionen, o empreses, que és el que ha de fer l'agència tributària. Però això és el que em sobta, no, que n'hi hagi sempre els del Barça. Els de Madrid són processos express i els del Barça s'eternitzen. No l'estranya això? No, però això em sobta que sigui així, però bé, és el que tenim, nosaltres lluitem, donem suport als jugadors, perquè ara sento també aquests dies que si un altre jugador, que un altre del Barça, tots els futbolistes que juguen a la Lliga estan molts en inspecció, i si hi ha errades, evidentment, fan les seves inspeccions. President, tenim poc temps. Hi ha diners per fitxar? El club té una bonança econòmica, evidentment no ens podem queixar de com està el club. Per fitxar el gener? Per fitxar el gener, a l'estiu, quan els tècnics demanin, ho requereixin, i creiem que és... Hi haurà fitxatge el gener? No ho sabem. No ho sabem perquè en aquest moment no hi ha hagut cap reunió de tècnics amb directius per parlar d'aquest tema de gener. Estem ara molt ficats amb la temporada, amb la Lliga, amb la Champions, amb la Copa Rei, que tenim d'aquí 2 dies. Amb els àrbitres. Per tant, no n'hem parlat en aquest moment i no hi ha cap previsió pel gener. ¿Cómo está el ratio? Que me están mareando continuamente, o el EBITDA, ¿no? Sí, no, això potser ho explico, és un tema molt tècnic també. Porque realmente está en boca de todo el mundo. Sí, no, jo ho explico. Fa 3 anys, a l'estat de compromís, es va aprovar una reforma estatutària, hi ha un article 67 que diu que el Barça no es pot endeutar més enllà d'un ratio en funció de l'EBITDA, que són el cash, els diners que el Barça genera. Bé, en aquest moment el Barça, hem de saber que ens hem passat, degut al tema dels fitxatges que vam fer l'any passat, perquè vam fer 2 anys, d'acord amb la... per culpa de la sanció FIFA, ens hem anat del rati. Per tant, el Barça ha de tornar a reduir aquest rati, els ratis que diuen els estatuts, que són en aquest moment, per l'any que tenen que ve, 2,5 vegades l'EBITDA que genera. L'EBITDA al final és el cash, els diners que generen. Ho dic per fer una cosa més planera, no? Que no pas, perquè són paraules tècniques i econòmiques. És a dir, que incomplert, que és una de les coses que li van retreure en els pregs de torn de preguntes d'ahir. No, incomplert no. L'article diu
L'incompliment és si ho fas dos anys seguits. Dos anys seguits. No és un incompliment fer un any, no és un incompliment. Perdó, a mig incomplert. Bueno, podríem dir que s'ha mig incomplert. Si ho fessin dos anys seguits, llavors sí que incomplim un article. Llavors tindria conseqüències. Tindria conseqüències. Em refereixo, no és una cosa que se'ls hagi desmadrat, sinó que les circumstàncies vostès ja ho tenen previst corregir aquest any. En aquest exercici es torna a corregir. I no afecta el que diu el Santi, que això impedeixi invertir més en bifitxatges. No, no hauria de ser, però evidentment nosaltres aquesta temporada hem de ser molt, molt curosos amb els ratis d'endeutament, perquè volem arribar el 30 de juny amb ratis per sota el 2,50 sobre l'EBITDA, que és el que preveu els estatuts del club. I perquè hi ha una altra derivada, vostè és empresari, sap perfectament, una empresa que superi el 55-60% del seu pressupost en personal és una empresa que comença a tenir problemes. El Barça supera el 70%. Sí, actualment... Per tant, com a empresa comença a no ser viable. Això vol dir que no es pot fitxar de moment? No. El Barça actualment, entre el futbol i les seccions, estem al voltant del 73% dels ingressos van a salaris professionals i amortitzacions de jugadors. El desitjable seria un rati al voltant del 65%, estaria molt bé. El Barça pot suportar aquest 73%, de fet, el Barça segueix guanyant diners tot aquest rati, però sí que la voluntat nostra és baixar aquest rati 65. Com ho baixarem? No baixant salaris de jugadors, això no. El que farem és intentant ingressar més diners. Si ingresses més diners, els ratis baixen i aquesta és la feina que hem de fer nosaltres. Per això aquest any hem fet aquest esforç comercial, obrim oficina a Hong Kong fa un any, obrim oficina aquest tardor a Nova York, tot pel camí d'intentar ingressar més diners i poder reduir aquests ratis de salaris. Però vostè diu que baixar salaris no. No, no podem baixar els salaris, que ja estem compromesos amb totes les plantilles, tant de futbol, de bàsquet, d'handbol, d'hoquei, no ho farem. El que sí que farem és un esforç en ingressar més. Alguna consideració final? Sí, la renovació de Neymar. ¿No le preocupa que el padre diga esperamos, esperamos, esperamos? Bueno, és el que parlava abans, no? Que ja ha dit que el pare ha dit m'agradaria tenir una protecció fiscal. A mi també, per cert, eh? A tothom ens ha de tenir protecció fiscal, evidentment, també amb ell, però... Lo digo porque es necesario, ¿no? No, aquest és un any, aquest és una temporada, evidentment, perquè el Barça renovia Neymar. Neymar és un jugador que ara li queden aquesta i dues temporades més de contracte, i normalment els jugadors, quan queden dos anys, un any i mig, dos anys, o dos anys, doncs la renovació és el moment que pertoca, per tant, aquest any segur que hi haurà, que intentarem, evidentment, no explicar-ho, ser discrets, negociar amb tranquil·litat i el que fem sempre i anunciar-ho quan estigui fet. Com a president del Barça, quan seu a la llotja i veu un partit, tant a l'estadi com fora, se sent tan tranquil com la temporada passada? Sí, la veritat és que aquest any jo em fixo en els jugadors, els veig, miro els seus ulls i veig que tenen l'ambició. Tenen l'ambició, molta ambició de seguir agradant, de seguir guanyant, de per què no aconseguir dos Champions consecutives i quan veu els ulls dels jugadors podem estar tranquils que aquest any també ho farà molt bé. Messi jugarà al Madrid-Barça? No ho sé, això és una decisió que prenen els metges i els recuperadors. Què li diuen els metges a vostè? De moment està en procés de recuperació, estan intentant arribar a aquest termini, evidentment. El Messi està fent un esforç també, però de moment encara no és una decisió o una situació que tinguem ja... La seva flaire? Home, segur que li fa molta il·lusió jugar al Clàssic, amb ell moltíssima il·lusió, però a vegades les lesions, doncs bé, tenen un procés, no?, i s'ha de respectar el procés. També hem de pensar que estem en una fase de la temporada on estem, evidentment, començant les grans competicions i que això començarà a ser molt seriós a partir de febrer. Aleshores sí que m'agradaria que estiguessin tots els jugadors disponibles amb la seva màxima capacitat. L'ha tranquil·litzat saber avui que no jugarà amb Argentina? Home, amb tranquil·litat... No del món, no del tot, perquè vol dir que encara no està bé i que encara està en un procés de recuperació. M'agradaria que ja estigui recuperat, que ja estigui a disposició de l'entrenador Leo Messi, però vol dir que encara no ho està. Però home, com sempre els metges del Barça han fet sempre una bona feina, una bona tasca. Senyor Bartomeu, moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta nit, per aquesta conversa llarga i extensa. No he dit cap gran cosa. Ho sap, oi? Ha vingut amb ganes de no dir cap gran cosa. No, hem dit moltes coses, hem parlat de molts temes. Què ha dit? Hem fet un repàs. Què ha dit? Que no pot parlar del Barça. Que no pot parlar de Qatar, per exemple. No, però jo crec que... No, ho tornem a obrir. No, parlo en general. Jo crec que el Barça, que al moment, els socis del Barça estan vivint una situació
bona del club. Portem actualment aquesta junta directiva 100 dies en el club, estem iniciant ja projectes. No hem parlat d'un projecte que m'interessa molt, que és el tema Barça-Universitat, però tindrem temps per parlar-ne i explicar-ho al soci. Doncs miri, com que vostè diu que veu el soci tranquil i en canvi jo tinc l'impressió que el soci no està tranquil, que està neguitós, miri la càmera 1 i tranquil·litzi'l durant 30 segons. No, jo crec que el soci del Barça avui en dia tenim un bon equip. Tenim un equip de futbol que amb Luis Enrique estan fent... Van començar un nou cicle guanyador l'any passat, ha de continuar aquest any, i l'ambició, com deia abans, els ulls dels jugadors la tenen, i també tinc molta confiança, també, evidentment, al gener, que arribaran a l'Eix Vidal, a Raturan, dos bones incorporacions, i que, mira, els jugadors que aniran recuperant les lesions, jo crec que tenim aquest un equip aquest any també que pot ser un bon campió. Amb permís dels àrbitres. Gràcies, senyor Bartomeu. Això últim ho he dit jo, perquè no ho hagi de dir vostè. Gràcies, noia. Pàmies, Carazo, Porras, senyores i senyors. Els deixo amb una pel·lícula amb Steve Seagal, concretament es titula Venjador. Mira, li fa falta un Steve Seagal al Barça, Josep. No sé si el títol aquí és aplicable a alguna de les circumstàncies que s'han exposat avui aquí, perquè sempre hi ha una gran correlació entre el problema que tractem al programa i el títol de la pel·lícula a continuació, òbviament d'acció. Bona nit i bona hora.